el llibre nou, que és ja sabeu que al TACLE tenim una vessant que és la publicació de llibres, que ja des del 2005 anem publicant diferents llibres, però el 2015 vam començar a publicar llibres mans petites. Pels que no sabeu què són les mans petites vol dir doncs que són mans petites, les mans dels nens, i que toquen uns instruments, no? Però què hem fet amb aquest projecte dels instruments? Vam aconseguir fer uns instruments petits que sonin igual que els grans. Que això ja és, això és més difícil, perquè a vegades trobem una gralla més petita però està en un altre to. I les gralles aquestes que tenim aquí, que ara tocaran els xiquets per presentar el llibre, doncs són unes gralles que poden tocar al costat de les grans. Són unes gralles que vaig fer jo amb el luthier de Sant Jaume de Llierca, el Cessans, i que ara són unes gralles que hi ha molta gent de Catalunya que fa classes de gralles, doncs ja les fan servir. Aquest projecte doncs, de mans petites, una cosa és la construcció d'instruments i l'altra és l'edició de material. I com el TACLE, diguéssim que som dos únics que fem, editem material d'aquest, evidentment i de mans petites som els únics, cada any mirem de fer una publicació, però clar, en podríem fer més. El que passa és que cada tots són diners i les ajudes són petitetes, i doncs bueno, si podem fer-ne cada any, doncs en fem molt. Aquest, la gralla 2, és pels nens que fan segon. Segon, això vol dir 8 anys. 8, 9 anys, sabeu, vale? Què hi ha aquí, aquest llibre? Aquest llibre, perquè veieu que aquí tenen els dibuixos són més de còmic, perquè són uns dibuixos per una mica uns nens una mica més grans ja, doncs els altres dibuixos són més infantils. Hi ha una sèrie de músiques que partim, sempre partim de la música tradicional catalana, no? Hi ha 16 cançons. El primer es basava bàsicament en les músiques tradicionals catalanes que es cantaven, perquè a més el nen acompanya a cantar aquella cançó i ens és més fàcil aprendre-la, a part de que recuperem cançons nostres. I amb una tessitura vol dir que anaven de sol a sol, 8 notes, en forma natural. I només 3 figures rítmiques, que és el que en paral·lel fan els nens que fan llenguatge 1. Llavors, aquest que té? Doncs és el següent. Ja tenim tota una sèrie de figures rítmiques noves, treballen la mateixa alçada però una nota alterada, que és el fa sostingut. Això és el que treballen aquí. Què passa? Que en músiques tenim unes melodies, no? Per agafar les nostres músiques tradicionals, però ens trobem que a vegades per treballar un cert moviment de dit o un cert interval, doncs no tenim aquestes músiques per poder-les tocar amb la gralla. Llavors s'han de crear. Aquí en aquest llibre, doncs, el que he fet ha sigut 9 músiques noves per nens, perquè puguin tocar ells, perquè aquestes músiques, doncs, una treballa el salt del mi-do, perquè no ho trobava. Llavors, què he fet també? Ja m'he introduït les segones veus. Les segones veus, vol dir que en segon pentagrama, que primer el mestre acompanya, però quan ja en sap més, també ho pot tocar l'alumne. Jo estic molt contenta, de la meva feina, i ho dic perquè és veritat. Estic molt contenta perquè hi ha peces que ja fa anys que ronden, que hi ha gent que les toca i estan pensades pels nens. I n'hi ha que són noves, que li les he ensenyat aquests dies, que ara les podreu escoltar, i funciona, tu. I per això estic contenta. És una cosa que està ben feta. Sabem que tenim les gralles aquí perquè aquí no hi hauria perill, sobretot,
i ara doncs començarem amb la primera cançó, que és el Roquet Valent, que és una cançó tradicional catalana, i els nens que toquen el Roquet Valent pujaran aquí a l'escenari i vinga, va. Aquí tenim uns nens, com el Biel, l'Alba, no, que té un any més. Aquests nens d'aquí són els que haurien de fer servir no aquest llibre, sinó un llibre inferior. Però quan vam començar ja a 4 anys, resulta que hi van ser molt espavilats, doncs resulta que ja el llibre aquell ja l'acaba. I aquest any començaran el llibre 2, que haurien d'estar fent el llibre 1, però és que són molt bons. Llavors també tenim l'Alba, que ja tocava una miqueta i aquest any s'ha incorporat a l'escola, i els acompanyen els timbalers del seu curs. I farem, quina cançó fem? Molt bé, doncs vinga. Thank you.
tampoc hi havia problemes de repertori per treballar segons què, i vaig fer una cançó que es diu La Caganera del Pessebre. I aquests l'Enric i el Pol, aquest grup diguéssim que és els Bufacanyes, i bueno, és un grup que ja és bastant consolidat i que llavors ja estem treballant molt les segones veus. Thank you.
bé, doncs, per acabar, hi ha un tema que també el tenim molt sentit, que fa anys, que també el vaig fer per treballar escales rítmiques, que es diu Balles Mollis, que Balles Mollis és el nom antic que tenia Ball Moll, que és el nom on jo vaig néixer. No seria lògic. Moltes gràcies i doncs...